El pastor mentider. Vet aquí que una vegada, a les muntanyes de Núria, hi vivia en Manelic, un jove pastor bromista i mentider com el que més. Cada estiu portava el seu ramat de xais a pasturar per les planes de la vall de Núria. En Manelic caminava amunt i avall cercant els millors paratges amb l'herba més fresca per al seu ramat. A mesura que passaven els dies, però, en Manelic es trobava sol i força avorrit. Si dic alguna mentida amb bona intenció, de segur que no faré cap mal a ningú i em divertiré una estona. Disposava de tot el temps del món, així que, rumia que rumiaràs, se les va enginyar per distreure's una mica. Oh, ja sé què faré! Cridaré als del poble que ve el llop i que se'n vol menjar els xais. Ui, com riuré! Dit i fet, l'endemà, a primera hora, a Queralbs, es va sentir des del cim la veu d'en Manelic que cridava amb totes les forces. Socors, ajudeu-me, un llop que se'm menja el ramat, un llop que se'm menja el ramat. Els vilatans de Queralbs van sortir corrents de les masies i les cases i es van enfilar tan de pressa com van poder a dalt la muntanya. Ai, quina gràcia! Heu vingut corrents i us he enredat! Ai, quin fart de riure que em faig! Va dir en Manelic. Els veïns no tenien cap gana de riure i se'n van entornar cap avall amb la cua entre cames, enfadats i emmorriats. Al cap d'uns dies, en Manelic es tornava a trobar avorrit. Saps què? Es va dir. Tornaré a ensarronar els del poble. No s'ho prendran pas malament, ja em coneixen i saben que sóc de la broma, jo. I dit i fet, a primera hora, quan el gall cantava a les cases de pagès de Queralbs, en Manelic des del cim repetia el crit amb tota la força. Socors, ajudeu-me, un llop que se'm menja el ramat. La gent del poble va tornar a pujar corrents i es tornà a trobar amb l'ensarronada d'en Manelic que, també assegut, se'n reia. Us ho creieu tot. Sou uns babaus, vosaltres ben esbufegats i jo aquí fresc com una rosa. Els veïns se'n van anar avall cap a Queralbs, com un gat escaldat, i molt enfadats amb el pastor Trapella. Que vagi fent aquest beneit, no hi pujarem pas més allà dalt, anaven dient entre dents. Però noi, vet aquí que pocs dies després es presentà un llop de veritat. Era gros, de pelatge gris i estava famolenc. L'olor dels xais el conduí des de lluny fins al ramat d'en Manelic. Els ullals eren esmolats i els seus ulls blaus, com el gel, sotjaven el ramat des d'un amagatall, esperant el moment oportú de llançar-se sobre les pobres bestioles. A la nit aparegué el llop gris i començà a empaitar els xais i queixalada va i queixalada ve, els pobres animals morien o fugien esperitats. Ai, en pobre Manelic es va posar a bramar des del cim. Sisplau, ara sí que és veritat. Veniu corrents a auxiliar-me, que un llop se'm menja el ramat. No em quedarà cap xai, veniu corrents. Però els vilatans, mig adormits, van sentir els crits del pastor enredaire com qui sent a ploure. Oh, aquest beneit es pensa que ens ho creurem, deia un. Sí, home, ens vol enredar una altra vegada. Què s'ha cregut aquest ximplet? Deia l'altre. I van continuar dormint sense fer cas dels crits d'en Manelic. El malèfic llop gris li havia matat més de 10 xais i molts d'altres estaven mossegats i ferits per les dentegades de l'animal famolenc. En Manelic plorava i no se'n sabia avenir de la seva mala sort. I de dia, tot brut, cansat, estripat i trist, va baixar cap a Queralbs. Quan el van veure arribar, de seguida van saber que n'hi havia passat una de molt grossa.
Per què no veníeu a auxiliar-me? El llop m'ha destrossat el ramat. En Jaume de Can Quintanes, un dels veïns que havia pujat per 2 vegades al pla de Fontalba, li va respondre: «Mira, Manelic, les teves mentides han acabat per perjudicar-te. Aprèn a no enredar més, noi». En Manelic va aprendre la dura lliçó i des d'aleshores mai més mentir a ningú. Si dius mentides en lloc de veritat, segur que en sortiràs com un gat escaldat.